Gandesa. Podemos hablar un poquito de los trabajos que el compañero Carlos Mayer y yo hacemos. Antes de empezar, os voy a contar una anécdota, precisamente por eso, porque estamos en familia. La primera vez que vine a Gandesa, me marché llorando porque había venido a Adrede a ver el museo este y estaba cerrado. O sea, no es por ninguna otra cosa, ¿vale? Simplemente es una anécdota. Mi esposa, que está por allí afuera ahora, lo cuento ahora porque no está ella, porque le hice venir a Adrede desde mi pueblo, que vivo en Manzanera, provincia de Teruel, que hay un chorro de kilómetros que no os podéis imaginar. Y después de venir aquí me tocó dar la vuelta y volverme para casa. Pero bueno, hoy he disfrutado, ¿vale? Hoy lo he visto y me ha encantado. Bueno, lo primero, dar las gracias a DAR, Asociación de Aviadores de la República, por invitarnos a dar esta charla para hablar de la presentación de nuestro libro que se presentó en junio de este año. Gracias también al Ayuntamiento de Gandesa, obviamente, por ceder este sitio para las jornadas de memoria histórica. Memoria que yo esta mañana lo pensaba cuando hablaba Luis. Creo que estas jornadas tienen un sabor un poco especial porque no hablamos de terceras personas ni de cuartas. Estáis hablando de padres, de familiares directos, ¿vale? Tiene mucho mérito lo que estáis haciendo, os animo a seguir así, a seguir manteniendo viva la memoria de toda esta gente que hizo tanto, ¿vale? Y bueno, voy a empezar ya con el libro, si no me pongo melodramático. Bien, el compañero Carlos Mayer y yo llevamos trabajando bastante tiempo el tema de batallas de Levante y batalla de Teruel. Llegó un momento que nos faltaba algo en los trabajos que hacíamos. Cuando digo bastante tiempo son pues, más de una decena de años, ¿vale? Posiblemente son 12 libros publicados entre los dos, en fin, etc. Nos faltaba algo en esos libros. Nos faltaba un componente, porque hasta entonces siempre habíamos hecho una visión terráquea, por decirlo de alguna manera, de las batallas. Y hubo un momento que dijimos, bueno, aquí nos falta despejar una incógnita, la visión cenital, por decirlo de alguna manera, la visión aérea. Comenzamos trabajando la batalla de Levante con el libro Objetivo Levante, que salió publicado en 2016, 17, no sé. Y nos faltaba hacer algo sobre Teruel. La parte terráquea de Teruel la publicamos hace unos años en un libro que se llama Liberad Teruel. Y entonces ya nos dimos cuenta de que no había nada hecho de la parte aérea de Teruel, nada exclusivo. Obviamente en obras globales hay mucho escrito, ¿vale? Tenemos obras de referencia todos en la mente que hemos leído algo de la batalla de Teruel, pero un monográfico no. Entonces decidimos hacer este libro basado en los sucesos aéreos de la batalla de Teruel. Pero no queríamos repetir lo que habíamos hecho en Levante, que fue una investigación brutal de muchos años, con muchos datos, de visitar muchos archivos, cotejar muchas fuentes. Aparte de eso, queríamos darle otro sentido al libro. Y entonces pensamos que no había mejor forma de contar la batalla de Teruel desde el aire que lo hicieran los propios protagonistas, ¿vale? ¿Cómo? Pues bueno, yendo a las fuentes directas, a sus relatos, a sus libros, a sus textos, muchos de ellos inéditos. En total en el libro recogemos 22 testimonios, en su gran mayoría completamente inéditos, ¿vale? Son documentos, o bien memorias, o bien textos sacados de archivos que nunca habían sido publicados. Otros, en cambio, sí son conocidos, pero creíamos necesario transcribirlos también en el librito para que la gente tuviera una visión global. Entonces, 22 testimonios, 11 de un bando, 11 de otro. Bien. Estos protagonistas cuentan sus memorias en primera persona. Eso creo que es un aliciente brutal para el libro. Porque nosotros sí que es verdad que hemos puesto una introducción, es lo que solemos hacer siempre en todos los trabajos que tenemos, una investigación, de visitar archivos, de cotejar datos, pero los testimonios en primera persona son un aliciente brutal. El denominador común de estos testimonios, aunque luego se extenderá más, imagino, Carlos,
es el frío, las temperaturas. En el prólogo, que nos lo ha confeccionado Carlos Lázaro, de Adal Madrid, dice que es la batalla que estableció sus propias reglas. Este término lo acuñó Raymond Proctor. ¿Por qué? Porque en estos combates aéreos ni dominaba el avión, ni dominaba el piloto, ni la cantidad de unos y otros por cada bando. Este combate aéreo en Teruel lo marcó el tiempo que muchos de los testimonios nos hacen referencia a que había temperaturas de hasta 50 grados bajo cero en altura. Otros, en cambio, nos dicen que había 10 grados bajo cero en altura. Bueno, todos tenían razón, ¿vale? Porque no es lo mismo estar a 6.000 metros con un bombardero que a 800 metros con un avión de ametrallamiento a suelo. Entonces, el denominador común, la temperatura. Recuerdo, por ejemplo, a Antonio Vilella Padre, que me contaba, él estuvo en el Toro, en el aeródromo del Toro. Me contaba que las temperaturas eran tan brutales allí, por supuesto bajo cero, que cuando llegaban los pilotos del combate, entre el frío en altura y la tensión propia del combate, no había forma de que salieran de la carlinga del avión. Y tenían que sacarlos. Iban allí los mecánicos de cada avión, porque creo que había destinados para cada avión unos cuantos mecánicos, iban y los sacaban y el hombre estaba aterido por el frío y por la tensión del vuelo. Bueno, es una anécdota. Bien, vamos a hablar un poco de lo que es la batalla aérea de Teruel. Digamos que desde noviembre de 1936 hasta julio de 1937 más o menos, la República, desde mi punto de vista, ya os digo, si queréis interrumpirme, que no hay ningún problema, tiene una cierta ventaja la República desde el punto de vista aeronáutico, gracias sobre todo a la ayuda rusa, a los Policarpo 16 y 15 Katyushkas. También trajeron material, antes lo comentábamos, desde mi punto de vista un poco pues, obsoletos, aunque aquí se les sacó mucho rendimiento a los RZ, Tachas y tal. Tuvo cierta ventaja aeronáutica la República. Pero a partir de Brunete, julio del 37, Belchite, a finales de agosto, principios de septiembre, esa ventaja empieza a desaparecer. Empieza a quedar un poco, por decirlo de alguna manera, desgastado el material de vuelo, no llegan los componentes, no llegan con fluidez, empieza a perder la ventaja la República. Vamos a ver, a partir de finales de año, son conscientes el alto mando republicano de que se está preparando una ofensiva potente sobre Madrid a través de Guadalajara. Esa ofensiva había que intentar que se quedara en nada, porque una vez caído Madrid ya sabéis lo que ocurría. Se barajaron dos posibilidades, o bien atacar hacia Huesca, o bien atacar hacia Teruel, dos capitales de provincia pequeñas, con una guarnición bastante pequeña, y bueno, se eligió Teruel. ¿Por qué? Pues porque Teruel posiblemente también era llave luego hacia otros lugares. ¿Cómo prepara la ofensiva la República? Pues bueno, obviamente hay una acumulación brutal de unidades en el entorno de Teruel. Y desde el punto de vista aeronáutico se van acercando las bases de partido. Se van acercando mucho. Por ejemplo, Sarrión, no sé si conocéis la zona, yo es que soy de allí, ¿vale? Sarrión está tocando a Teruel. Entonces, los pilotos que había ahí destinados del grupo 21 de caza, los pilotos tenían que despegar en dirección a Valencia porque si no lo que cogían altura de vuelo ya estaban en Teruel, ¿vale? Entonces, mirar si estaba cerca. Están en Teruel, o sea, están en Sarrión, están en el Toro, sobre todo los chatos, están en Alcublas, están en los bombarderos en Libia, etcétera, etcétera, etcétera. Bien. Las fases de la batalla de Teruel podemos decir que son muy sencillas de explicar. El día 15 comienza la ofensiva,
La República tiene una ventaja grande en el aire porque sus bases de partida precisamente están cercanas, no así las de los franquistas, que se habían preparado en la zona de Soria y demás para efectuar esa ofensiva que os decía hacia Madrid. Entonces empieza a ganar ventaja la República. De hecho, empieza la ofensiva el día 22 y el día 15, y el día 22 ya están las tropas republicanas dentro de Teruel. Ha sido un paseo triunfal. Quedan 2 reductos ahí en Teruel, pero es insignificante. Ha sido una gran victoria, se ha conquistado una capital de provincia, la primera y la única que va a conquistar la República en una ofensiva, y luego sale en todos los medios de comunicación, ¿vale? Vienen periodistas de todo el mundo y se hace en eco, vamos, en todas partes. Los días 7 y 8 de enero caen estos reductos. Teruel ya es completamente republicano. Pero antes de esto hay sucesos importantes desde el punto de vista aeronáutico, como por ejemplo el día 31, las tropas franquistas que ya habían comenzado a intentar reconquistar el terreno perdido en Teruel son frenadas por una enorme nevada. Esta nevada influye también en las bases de partida, en los aeródromos. Recuerdo, por ejemplo, en el Toro, que hay una colección de fotos además impresionantes de los chatos, donde los chatos prácticamente están cubiertos por la nieve y la población tiene que habitar la pista, va toda la gente del pueblo. Hay gente mayor que aún se acuerda, no que vivieron en primera persona aquello, pero sí que recuerdan a sus padres haberlo contado, que limpiaron la pista para poder despegar los chatos. Ahí estaban comas, etcétera, etcétera. Bien, a partir de estas fechas empieza una mejoría del tiempo. Con esta mejoría los franquistas empiezan a traer sus aviones más cerca de Teruel. La República obviamente pasa a la defensiva. Se incrementan los vuelos, pero los franquistas ya están muy preparados. El día 12, por ejemplo, de enero, los aviones empiezan a bombardear aeródromos cercanos, Calamocha, Caudé, etcétera, etcétera. Cae un Katiuska en Mosquervera, derribado por un Bf-109, que creo que es nuestro Katiuska. Es nuestro Katiuska. Luis, este es nuestro Katiuska. Vale. 12 de enero. 12 de enero, sí. Vale. Bien. Bueno, avanzando en el tiempo, obviamente los franquistas siguen acumulando fuerzas aéreas ahí en el frente. Va la República cediendo terreno poco a poco. El 17 de enero hay una mejoría, empiezan combates aéreos, día sí, día no. La República empieza a perder aviones, ¿vale? Precisamente por lo que os comentaba al inicio, porque el material se estaba quedando obsoleto, se estaban quedando sin componentes. Los días últimos de febrero, 14, 15 de febrero, llega el mal tiempo, siguen los combates. El día 21 de febrero, que antes lo comentaba Luis en una de sus diapositivas, hay un combate importante. Viñals choca con Aya, quien fallece, y el día 22, 23 de febrero termina la batalla de Teruel con la pérdida de la población, con la pérdida de terreno que todos conocemos. En total, yo he sacado los datos esta mañana mismo. En total la República pierde 55 aviones, creo que son 26 y 15, 16 y 16, 6 Katiuskas y 2 Polikarpov RZ. Son muchos aviones que luego no se podrán recomponer, ¿vale? Después de la batalla de febrero después de la batalla de Teruel comienza la batalla de Aragón en marzo. La aviación republicana desaparece. No hay referencias bibliográficas a estos combates. Lo comentaban esta mañana, no recuerdo quién era, y es que había mucho terreno y muy poco avión. No se llegaba, era imposible, ¿vale? En cambio, los franquistas, esto sí que lo decía David, los franquistas seguían acumulando aviones, seguían acumulando material, traen aviones de prueba como el famoso Stuka, que actúa por primera vez en la batalla de Teruel. Y esto, para mí, desde mi punto de vista,
va a ser el principio del fin de la República, ¿vale? No sé lo que opinarán ustedes, luego si quieren lo comentamos y ya está. Y por mi parte nada más, le voy a ceder el turno a Carlos, que les va a contar cosas muy interesantes. Muchas gracias. Bona vesprada a tots. Primer que tot volia agrair a l'Ajuntament de Gandesa per fer aquestes 44 jornades i perquè per nosaltres la primera vegada que venim així, encara que per a mi ja ha vingut moltes vegades a Gandesa, més de fa 15 anys quan se feien les primeres recreacions de guerra civil, i conec el CEBE, inclús quan estava l'antic CEBE de la col·lecció d'Antoni, i la veritat que tornar així pues, és un plaer, i a banda de venir així a aquestes terres en que tinc bons amics i bons records, pues, la veritat és un plaer. Per supost, donar-li gràcies a Ada, a Quilí, a Antoni, a David, a tota la família Ada, perquè va ser una sorpresa que ens trucareu i que comptareu amb nosaltres per a fer aquesta exposició d'aquest últim llibre i menys recursos. Pràcticament al de llevant tot el que tenia la República es va tirar davant, i això després ho patirien en la batalla de l'Ebre. Els motors ja no estaven en les condicions que tocaven, tenien massa hores de servicis aeris, els catiusques pràcticament quedaven molt pocs i els motors els passaven pràcticament el mateix. I això se va notar prou a la batalla de l'Ebre. Una batalla de l'Ebre que al mateix temps que passa en la batalla, començament de la batalla del Llevant, comença sense recolzament aeri, perquè no volien que sapiguin que anava a començar la batalla de l'Ebre, i en aquests dies les forces republicanes aèries estaven en zona levantina. L'haver-les passat uns dies abans hauria significat possiblement que pensaren que algú anava a passar per la zona de l'Ebre o per un front del Segre o per alguna zona de la zona catalana. I volem pensar que hauria passat en la batalla de l'Ebre, si la zona catalana hagués hagut més aviació, haguien apoyat a les tropes franquistes, a les tropes republicanes que pràcticament en un dia van saltar del riu a Gandesa, així mateix. Pràcticament en 2 dies se col·loquen així en Gandesa. Què hauria passat si l'aviació republicana hagués tingut més avions en zona catalana, hagueren col·laborat ametrallant a les tropes franquistes? No sé, millor en 2 o 3 dies haguem pogut estar en Castelló, tal vegada. Però és una d'aquestes coses que te xoca un poc, no? Començar una gran batalla, la batalla de tota la mare de totes les batalles de la Guerra Civil Espanyola, que començarà sense recolzament aeri. I el mateix va passar en la batalla del Llevant, quan comença la mateixa, l'exèrcit franquista comença sense recolzament aeri. Què hauria passat també? Si la Còndor, a bloque, com després sí que va fer en maig, o en juny, en juliol, haguera recolzat al Cos de Cessi de Galícia en els seus 40 Henkels, en l'esquadreta de Dornier, en tota la casa que haguera passat en la retaguarda republicana, i ser 15 o ser dia 18 d'abril, que comença la batalla de Llevant, si la Còndor actua en bloque contra les defenses republicanes. Tal vegada no hauria fet falta ni començar la batalla de l'Ebre. No hauria temps, tampoc, de començar, ni de preparar-la, ni de res. Són moltes qüestions que tenen importància, no? per a continuar i conèixer un poc el tema problemàtic. Finalment, per tornar al llibre, perdoneu que m'he anat un poc a les batalles d'Aragó i Llevant, el dominador comú, com ha comentat Larson, és el fred. És el fred a la batalla de Terol. I si agafem els 22 testimonis que tenim
tots ressalten aquest tema. Crec que fins a aquesta data no havien tingut un enemic tan gran com el fred. Tampoc segurament, a no ser que milloren en Rússia, per les temperatures que tenen Rússia, els avions havien sigut provats en condicions reals, en combats aeris a aquestes baixes temperatures. Crec que segurament tot el que va desenvolupar aquesta batalla aèria crec que va ser tot novedós per a tots, no només per als republicans, sinó per als aviadors sublevats, sinó per als italians, per a la Legió Condor, per a totes les aviacions que van participar en esta Segona Guerra Mundial en petit comitè, que es diu, perquè si agarreu els testimonis que n'hi ha, pràcticament són els mateixos, la majoria són els mateixos que van estar a la Segona Guerra Mundial, alemans, italians, russos, no me faltaven ja que havien vingut avions americans i ja pràcticament havia estat complet, no? Volia ressaltar sobre els testimonis quins són els protagonistes d'aquest llibre. Haguem pogut ser més. A vegades li parle com entre Olàs que, no sé, igual d'ací 2 anys tenim el segon tom. Perquè clar, aquestes coses quan obris la llanda, de repent pues, ve un amic i mira, t'ho he fet un testimoni que va estar en Terol. Quan va acabar el llibre, es van donar compte que Cabré també va estar en Terol. És a dir que... No, que t'hi busques, sí, va estar en Terol. És a dir, han trobat inclús més informació de memòria de pilot de la Condor, de russos, per exemple, van trobar després el llibre de les memòries de Gusev, i inclús algun més també han trobat, però bueno, som humildes, anem a poc i anem fent el que podem. Però bueno, el llibre, com a quant d'hablar, n'hi ha noms que són anònims i altres són molt coneguts, perquè sempre Francisco Tarazona, la tercera esquadreta de Mosques, no fa falta ningú que vol presente. A Joaquín García Morato, del bando franquista, sublevat, heroi, tampoc fa falta que vol presente. A Juan Lario, el pilot de cases, republicà, molt conegut també. És un llibre que va ser publicat i un llibre que actualment encara se pot aconseguir, no? José Goma, este més conegut per a vosaltres perquè este va ser el pilot jefe del 6G-28 de la Brigada Hispana, va ser comandant i pilot. Luis Silvent Cerrillo, també pilot de Mosques, en la tercera, també de Mosques. El conde de Larios, José Larios, també pilot de cases del bando sublevat. Antonio Arias, que vos tinc que contar a vosaltres, Antonio Arias, que ha sigut també soci, no?, crec, d'Ada, cap d'esquadreta de la quarta de Mosques. José Luis Jiménez Arenas, també un pilot de sublevat de cases. Juan Comas, el nostre querido, amic, Juan Comas, que fa poquet heu fet també un homenatge a ell, gràcies a Adar i la tasca que heu fet de digitalització i posterior posta en la red en Alacant, va ser possible poder aconseguir aquestes memòries que vam tractar la part de Terol, que són també de lo millor, no? Com parlen que la base de pilots està en hivern, com tenen que anar en neu en un cotxe fins a la casa dels pilots i com tenen que pujar per el Ragudo en doble de neu, en unes condicions increïbles, no? Adolf Galland, pilot de H-51, del J-81 de la Legió Condor, que el dia 31 de desembre tiene un accident d'automòbil i quasi se mata. Allí, en les terres de Terol. Després va ser un mestre de casa alemany.
Manuel López, que és la portada del llibre, que està publicat en Messi, un llibre supercomplicat de localitzar, però gràcies a Ada, a Lázaro, a Lázaro, va poder enviar-nos l'extracte de la seva part de Terol, que després també van utilitzar en aquell llibre, que també va estar en la quarta de Chatos, en Antoni, i va participar en la batalla de Llevant. Paolo Mozzi, pilot de Savoia S79, italià, que té una col·lecció fotogràfica molt xula de bombardeos. Jaime Gullé, valencià, pilot de Chatos. Juan Ramón Gavilán, que és pilot de Junque 52, va arribar a general, és del bando sublevant. Francisco Meroño, també un as de la casa, la tercera de Mosques. Alfredo Quídena, el cap de la missió sublevada, que va escriure un llibre que el van censurar en alguna part, se va fer una segona edició ja no censurada, i després van agafar la part també que parla de Terol. Sergei Isidrovich Singarev, piloto ruso de Chatos, que va estar en Sarrión, que també va estar després en Aragó també, combatint. I per trencar un poc el tema que és de pilots, quan van fer el llibre de Vilafamés van tenir la sort en Roma, en l'ofici històric de la regió aeronàutica, van tenir una sort impresionant de poder localitzar allí un informe d'un comandant de l'exèrcit de l'aire que le dient Enrique Palacios. Enrique Palacios, el dia 26-27 de febrer, va fer un informe resum del que va ser la batalla aèria de Teruel des de l'aire. Col·laboració amb les tropes, la cadena, bombardejos. I entre el retard, entre la informació que hi dona, que és de primera mà, que és immediata a la batalla de Terol, es va sorgir també el tema de la participació de Sestuca. Una participació que, com tots sabeu, se va fer un documental que és Experimento Stuka, en el que es dia que els aparatos van portar en secret i que ningú sabia que havien participat, que Franco no ho sabia, que l'exèrcit de l'aire franquista no tenia coneixement de res, que no sabia ni quins servicis prestaven, perquè era tot, diguem, ultra secret, no? I resulta que en aquests informes el comandant aquest, que estava assessor de l'exèrcit de l'aire sublevant, de la jefatura de l'estat major de l'exèrcit sublevant, va fer un informe sobre Sestuca d'informació que li va donar Plotter, el jefe de l'estat major de la Legió Cóndor, dient-li diverses coses. Una, que havia sigut, que efectivament Sestuca havia participat, que l'estat major del franquista tenia coneixement de la participació d'aquests avions, per més, estaven en totes les parts de guerra d'aeris, estaven tots. És de la Legió Cóndor, és de la jefatura de l'estat major de l'aire, en les parts de servicis d'informació de l'exèrcit sublevant també ve de forma detallada tots els servicis. És més, i crec que inclús en la batalla de Terol ja tenien bombes de 500 quilos, és a dir, que és una cosa que realment ja se servia. De fet, Plotter ja li diu que Sestuca poden tirar la bomba, fer l'objectiu en un radi, ficar la bomba en l'objectiu en un radi de 5 metres. Algo totalment, diguem que els alemans ho tenien superclar i l'avió està perfectament testat i està perfectament en condicions de combat aeri, en condicions de guerra, sense cap tipus de problema, i que havia sigut utilitzat en missions de contrabateria. És a dir, diguem que la missió d'aquest avió ja estava perfectament detallada i se sabia clarament per a què tenien que
que utilitzar-lo. En aquest cas és on no arribava l'artilleria, doncs aquest avió feia d'artilleria. És a dir, si hi havia un objectiu d'un pont que n'hi havia que destruir-lo, doncs aquest avió destruïa el pont. Si hi havia, doncs, en cas d'una columna de tanques, doncs aquest avió, si tenia coneixement, doncs l'avió participava a tirar les bombes. O en el cas de camions, o en el cas de creuament de camins, o en el cas de població, també, en sobrepoblació, perquè també l'experiment el documental també diu que era la primera vegada que es gastava l'avió en població, que no era veritat. Ja en la batalla d'Aragó ja s'havia gastat aquest avió, que és l'OV de 500 sobre habitatges, és a dir, que no era res nou el que va passar en el maig del 38 del Llevant sobre l'Estuca. Pues bé, este informe és un informe extraordinari, tal vegada de lo que més ens sentim més orgullosos de trobar documentació d'aquest tipus, que tal vegada per a una persona que comença a conèixer la batalla aèria, potser és un poc farragós, no? O és pesat, no? Però per a nosaltres, per als investigadors, tal vegada és on més suc li traiem, no? A la batalla, perquè estem coneixent-la des de dins. En aquest cas, podem treure la batalla, conèixer la batalla des de l'aspecte del propi pilot, però també des de l'aspecte d'un comandant de l'exèrcit de l'aire, no? Inclús me vaig llançar a publicar les memòries d'Indalecio Prieto, que també parla de la batalla de Terol. Ja sabeu que Indalecio va ser destituït a final d'abril, quan pràcticament acaba la batalla d'Aragó. Per últim també, per anar acabant ja, Gotthard Hendrik, que també de la Legió Cóndor, pilot de Nesser, que va ser també durant la batalla de Llevant jefe del grup J88, que va estar molt protesi a la Sénia. Desiderio Monzón també va ser una de les últimes memòries que van trobar precisament en la base de la Universitat d'Alacant d'Adar, que també ens parlen d'un aspecte dels natatges, un capítol molta vegada més desconegut, perquè en aquest tema de les memòries de les que més n'hi ha són de cases, de pilots de cases. Resulta raro, però bueno, i per aprendre aquest tema de pilot, el donar a conèixer com lluitaven els pilots de la metralladora de cases, que anaven en les condicions, quan se podeu llegir la forma que actuaven, no sé com van quedar tan natatges, perquè és un avió que ja era antic i resulta que són els que menys van abatre i tenien que intentar volar en la zona republicana, volaven a pocs recolzats, en els mosques, en els xatos, i quan arribaven a la zona enemiga tenien que llançar les bombes i ràpidament anar tocant terra, perquè per baix era molt fàcil abatre-los. I recolzar-se entre ells i les ametralladores posteriors era l'única forma de poder arribar a casa, arribar al seu camp d'aviació. I la veritat és que té molt de mèrit, no? La forma com pensaven, com feien l'acompanyament, si eixien de Llíria, s'agafaven els xatos, els acompanyaven des de barraques, i després els avions eixien els bosques, que tenien que anar fent la protecció als xatos, no? I a banda també moltes vegades fer la protecció als capilusques, perquè anaven pràcticament en missions per la mateixa zona. I la veritat és el més emocionant, no? De com d'aquella època, en aquells mitjos, gent, xavals tan joves, que no havien combatit mai en la vida, que 2 anys abans cada un tenia la seva tasca, la seva feina, que no tenia res que veure
i en l'exèrcit, i menys en l'exèrcit de l'aire, i com en 2 anys pues, tenim el cas de Mata, que va ser, per exemple, cap de quadreta del grup 28-24, no? És a dir, xavals de 21 anys que foren cap d'esquadreta, això diguem que és una locura, no? De fet, moltes vegades comentem com quan acaba la guerra, la Liceu Republicana es rendeix en Madrid i formen tots els aparells i formen tots els pilots. Va arribar un comandament de bando sublevant, crec que era el SAP, Alfonso d'Orleans, que era jefe de una escuadrilla, cargo muy importante de la Brigada Aérea Hispana, y también tenía ya 30 y pico, 40 anys ja, i quan va veure els pilots republicans li va dir a la companya, diu, vaya mentira que m'he estat lluitant contra els xavals. I era la veritat, perquè la majoria tenien 21, 22, 23, 24 i 27. El teu familiar, Lluís, quants anys tenia? 23. El teu, Antoni? Tenia 20 anys. Aquí, ton pare quants anys tenia? Jo? Quants anys tenia ton pare? Quan va acabar la guerra? Sí. 20. 20. És impressionant. I, sin embargo, els pilots de franquistes, els pilots, la majoria tenien 20, ja vora 30 i alguna anys. Tenien moltíssima, molt més experiència, no? I és, per una banda, és fantàstic, no? Que estos xavals nascuts del poble que defensaren la manera que van poder en els mitjos que hi havia. La veritat és que de vegades un parle i diu que no sabem ni com van aguantar tant, no? Com van poder aguantar 3 anys, no? I un poc més quasi la guia en la Segona Guerra Mundial, que parla de nuestra guerra civil espanyola. Però bé, lo important que els testimonis estan així, estan recopilats. Els que creiem que eren els més rellevants, i igual que heu comentat vosaltres, que la guia és per a gent que no conega la batalla del Llevant, doncs aquest llibre realment també és per gent que no hagi tocat mai el tema de la batalla, que arribi de primer moment i que vulgui conèixer-la de primera mà des de l'òrbita dels pilots, perquè hi ha molts llibres que no es poden aconseguir pràcticament, és molt càrrega, és molt difícil aconseguir els llibres dels pilotos o llibres publicats ja fa un punt d'any, no? Càrrega és molt més complicat. I en aquest cas el que donem és l'avantatge de que pràcticament tots estan així recopilats per aquesta batalla. Una batalla que, com t'ha comentat Blas, va ser molt dura i que una batalla que crec que encara falta molt per relatar, per escriure, però bueno, anem fent a poc i dels nostres mitjos, nosaltres tenim les nostres feines, moltes vegades ens llevem hores de la família, de la dona, dels xiquets, per a poder transmetre totes aquestes històries. I per acabar ja volia donar jo agrair personalment la paciència que té la meva dona, que li lleve moltes hores i en fi, que surt. I que, bueno, ja que estic aprofitant, li dono gràcies per donar-me aquest temps per poder després projectar tot això a la resta de gent com vosaltres que tenen un interès per el tema aeronàutic. I dir-vos que sí, som els dos del SIGE, del Servici Històric i Cultural de l'Exèrcit de l'Aire. Blas va ser nomenat primerament junt a David Cesarí i després l'amic David i el que vos parla van ser nomenats posteriorment. Gràcies, i crec que no mai podrem donar-li les gràcies a Rafael de Madariaga per pensar en nosaltres, per a formar part d'aquesta família que és el SIGE, encara que nosaltres no som els que anem a Madrid, ni som els que anem
a les reunions en el tinent coronel, però bueno, la veritat és que per a nosaltres també és un plaer i un honor pues, representar també a l'exèrcit de l'aire, perquè al final de comptes estem parlant d'ell, perquè tots els representaven a l'exèrcit de l'aire. I no res, moltes gràcies per ¿Cuánto tiempo? Sí, ¿cuánto tiempo? Autonomía, de vuelo. Ah, exacto, autonomía de vuelo, es que no me salía la palabra. O sea, hora y pico. Tenemos que poder volar 3 hores y media. Hora y media los cazas. Les cases, la autonomia era més curta Vale, mitja. Hora y media. i de combat aeri 15, màxim 20 minuts, no tenim més. És a dir, que moltes vegades el temps era... I una cosa molt important era que molta vegada la gent no ho sap, el tema d'escant d'aviació. No tots els escant d'aviació eren per mateixos avions i, clar, l'escant d'aviació s'establien d'acord a l'autonomia d'aquests avions. Evidentment, els xarcos i mostres, que són la casa, eren els que més prop estaven del front, en segona, diguem, línia estaven els Natasha, perquè ja tenien més autonomia i ja més en retaguarda estaven els Tupolev, els SB-2, que ja estaven prou més darrere perquè ja us he comentat que podien volar 3 hores i mitja, 4, és a dir, que tinguem en compte que moltes vegades estaven en València o marxaven a Salamanca i tornaven. És a dir, l'autonomia era prou important. També, diguem que en l'època que ve, cada vegada puga ser un dels avions més moderns que n'hi havia en aquest moment junt a l'Hinkel 111 o al Savoia S79. Per això aquesta superioritat, perquè si tenim els caces a Sarrión, de Sarrión al Teruel són 2 minuts amb avió. En canvi, los tropas franquistas habían de venir de más lejos. Estaban en el Valle del Duero prácticamente todos, en Zaragoza, pero estaban allí porque estaban preparando la ofensiva hacia Madrid. Luego vinieron hacia Teruel, ¿vale? Luego se desplazan hacia Teruel, Zaragoza, Calamocha, etc. En Cauder es bombardeado por los Katiuskas precisamente porque van allí... Cauder està al tir de Pedra de Terol i és un camp d'aviació de la casa italiana. Pràcticament fan el mateix que els republicans, és a dir, que els cases són els primers que estan ahí. Per què? Perquè si tenen que bombardejar el Terol poden estar més temps en un combat aeri. En el tema, per exemple, això també va ser peculiar en el tema dels Stuka, perquè els Stuka primerament estaven ingressats en un grup de bombardeig, però clar, després es passen a la casa. Per què? Perquè no podien estar volant més temps, inclús en el tema dels Dornier d'Assad, per exemple, que hi havia diversos avions que eren de fotografia aèria, la millor forma de fotografiar durant més temps és portar-los al Zenit, perquè tenia la base en Tauste. Tenia la base en Tauste, clar, tenien que ir de Tauste, arribar al Llevant, arribar a la zona de Castelló, baixar hasta València, tornar a treballar a Tauste, pràcticament podien fotografiar un poc. Per tant, si estaven en la senya, pràcticament quan inicies de la senya ja estaves en Castelló. Per tant, tenien moltíssim més temps i en un mateix vol, pràcticament que podien fer com si feren diversos en Tauste. Per tant, és molt important, no? A vegades ja va ser propera per a poder operar. És molt important. El tema és un tema molt interessant, no? El tema dels camps d'aviació, inclús establir camps de reserva. A Castelló, per exemple, tenim molts camps d'aviació que molts d'ells no se van utilitzar en la batalla del Llevant perquè eren, en el cas d'un pilot, tinguera un problema mecànic o vinguera ferit, poder aterrar en un lloc, perquè si no, si m'ha dit la gràcia que tinguera que volar fins al seu camp d'origen. Per tant, si tenia camps d'aviació per la zona de Castelló, poder aterrar en qualsevol lloc d'esto, però bueno, en zona catalana
passa el mateix. Està tot ple de gaire, per què n'hi ha tantes cancel·lacions? Doncs molts eren per això, eren d'auxili, pràcticament, que poder, tu estàs volant i no ho tens clar, o estàs a punt de quedar-te sense gasoil, o tens una averia, o que siga, doncs tens un camp auxiliar per poder aterrar. D'ahir t'agafaven, te portaven al teu llà, directament al teu camp d'aviació. I després l'altre, a vegades s'ha sortit el nom dels professionals de l'aviació i els no professionals. Jo interpreto que quan es diuen els professionals estem parlant del bando franquista, que la gran majoria de pilots van quedar amb el cantó franquista o va mitat i mitat, o com va ser això? Muchos de ellos eran profesionales antes de guerra. Eran soldados profesionales, pero bueno, no solo en aviación, digamos en todas las ramas. Pero eran veteranos, por ejemplo, que habían combatido en la guerra de África en los años 20, volando ya aviones. Algunos, obviamente, quedaron en el bando republicano, pero menos. ¿Cuatro Vientos no era donde estaba? Cuatro Vientos era un aeródromo militar de los años... Pero quedó en bando republicano. Estaban ahí. Vale. Sí que hi ha una, del tema d'edat i tal, sí que veiem, per exemple, que en el bando sublevat, els pilots que van formar part del bando franquista van volar tots, pràcticament. I deberíem tenir en compte que els que van quedar del bando republicà van quedar en tasques administratives. Aquesta és una cosa que parlem bastant sovint amb els Davids i que quan hem escrit alguna cosa també precisament de la batalla de l'Ebre hem especificat que creiem que és un error de la república, de deixar a terra a militars professionals, els pocs que hi ha que són previs a la guerra com el bàndol nacional. Gabriel, per exemple, és nascut l'any 1909 i és de l'aeronàutica naval, però la resta que hem esmentat ja ho heu vist. Gabriel tenia 30 anys ja, però la majoria que hem esmentat abans, 20, no? També 20, 21, clar, els pilots de caça, l'aviació republicana va decidir que fossin joves de 18 a 20 anys i es va deixar en tasques administratives i a terra a molta gent que tenia capacitats. Operativitat, escales d'aviació, o estats majors, de coordinació, También era lógico por la experiencia que tenían acumulada. Era lógico y porque habían desaparecido los mandos medios, intermedios e incluso superiores. Y necesitaban gente con experiencia que dirigir las unidades. ¿Y a quién van a poner? Pues al que sobrevivía un poco de las escuadrillas, que eran los veteranos y los que tenían conocimiento pleno del combate y de los aviones, etcétera, etcétera. ¿Que es un error? Sí, pero ¿y qué hubieran hecho? No tenían nada que hacer. També crec que hi havia una manca de confiança cap a els professionals del bando republicà, perquè el 18 de juliol se les fan l'exèrcit, tant d'Anglaterra com d'Aire, i n'hi ha que retornar a refer-ho. Sempre s'ha dit que els polítics o els mandos republicans i civils de les milícies no tenien plena confiança en els militars. Evidentment, si això passava en les tropes de terra, crec que segurament també passaria en les tropes d'aire, que no tindrien confiança en poder-los ficar-los en jocs atacats. No? És a dir, també és un poc complicat. Potser també devia ser, potser també era una estratègia possiblement dels assessors soviètics que tampoc no confiaven massa en els veterans republicans que no tenien adscripció política comunista, per exemple. Això també podia ser un altre condicionant. Sí, perquè sempre si sabien que eres tenetista i havies estat en l'exèrcit de l'aire republicà, segurament no tindríem molta confiança en que estigués en un lloc rellevant, perquè l'aviació era, tenies que ser del Partit Comunista, de condició sine qua non, pràcticament. El cas paradigmàtic és de Katiuskas, que parlem de Katiuskas ja posats, és Pereira, no? Pereira, un tros de pilot de l'aeronàutica naval, veterà, que acaba de jefe d'una regió aèria. I en canvi, qui acaba encapçalant una esquadrilla de Katiuskas el mata en 18 anys. Sí, el de Pereira la veritat que no té nom. Pereira bombardeja Mallorca el 37 i després, com d'altres, Blanc també, que és el seu observador,
un altre tros d'observador que pertanyien a la Marina, de l'aviació de la Marina Republicana, i també arraconats, no? No és... no sé. No sé, està veient treballat un polític del Partit Comunista o dels assessors russos és una... Potser hi ha un excés de cel o de desconfiança. El problema és que es falta, com hem comentat l'altre dia, falta esa part de documentació russa, no saben arribar al fons de la problemàtica. Así que yo sí lo que puc llegir i veure que per als anarquistes i cinetistes era molt difícil arribar a ser pilot. Era molt difícil, pràcticament impossible. Jo desconec completament tot el tema de l'aire, molt poques vegades m'he ficat, no? Però sí recordo un dia anant d'excursió per Vilafranca, per la plaçola, trobant una senyora, i resulta que era la filla del Gaskin, del Gassó, pilot. Ah, sí, Gassó. Sí, el sobró, i xerrar la filla no estava dient, sí, és com el pare de la pilot, i ha fet un llibre, bueno, va fer un llibre, ostres, que el compren, no, el llegeix, i penso, és un xaval que jove. Que ha acabat l'exiliat a Algèria. Sí. Ara se fa una obra de teatre sobre ell. No, i llavors, dius, ostres, un xicot tan jove, no? Perquè tens el xaval del poble que l'agafen i va pel fusell a pegar tiros, un xicot jove que a més s'apunta a la missió i després se'n va a Rússia per aprendre a portar l'avió i torna i tota aquesta història... La veritat que... La joventut, no sé... La republicana, aquestes coses, no? Per exemple, la patrulla campesina, que eren llauradors. Belda i... Valencià... Bueno, Belda... Sí, Belda no sé què, però bueno, eren llauradors. Eren llauradors en l'any 36 i de repent els foten a un vaixell i els porten a Quirogat. Belda mor aquí a l'Ebre. I és brutal, en 4 lliçons i 4 vols tornen a España y están pilotando. Gente que casi no habían visto un coche. Sí, llevando un avión. Y están llevando un Katiuska. Es impresionante. El cambio del chip, ¿no? De esto de estar con las cabras o las ovejas. El cambio generacional. Ahora le dices a un chaval de 20 años que ya no que pilote un Katiuska, sino que te haga algo. És la diferència. Clar, amb els pilots de caça té la seva lògica també, que agafis nanos de 18-20 anys perquè a lo loco. I en canvi els de bombarder sí que necessites que siguin tios més assenyats, amb una altra mentalitat i un altre caràcter. Això ja feien expressament, tocat aquí, tocat allà. Però segueixo insistint en el tema que els de bombardeig podien haver mantingut més pilots i més personal de vol amb experiència en bombardeig i fer-los volar, tot i la mancança que hi havia d'avions, que també això és evident. Els alemanys, quan van començar a intervindre, van tenir clar que quan més pilots vingueren, molt millor. I per això moltes vegades parlem d'estar 4 o 5 mesos i al tot a Alemanya. Per què? Perquè l'experiència que van agafar així en combat aéreo, que de la Primera Guerra Mundial no había habido con ningún conflicto militar, la experiencia que podían adquirir estos chavales o estos pilotos viendo hacia España, probar los aviones, combatre en foc real contra un enemigo real, esta experiencia es brutal para Alemania. Y eso se veurà molt bé quan comença la Segona Guerra Mundial. També se veurà, per exemple, que els pilots republicans que van a Rússia també, diguem, sacrifiquen. En aquest moment havien volat pràcticament tot. Els xavals que van lluitar del bando republicà havien volat tot i l'experiència que tenien en combat, que és el més, diguem, tu pots tenir un pilot i estar fent pràctiques i pràctiques i pràctiques, però quan realment un pilot val és quan estàs en combat, és quan realment, en el cas de fer un combat i anar a retaguardia, no tornar a volar més, per la pressió, perquè moltes vegades no veien res, moltes memòries parlen de que el combat han arribat perquè van seguir al cap d'esquadreta o al cap de la patrulla, al bat de punt,
i moltes vegades diguem molt de bueno mateix. Jo no m'entero de res. I a mi tenia 4 o 5 bales, 4 o 5 impactes de bala en l'avió, en el fuselatge. No sabia entregar res. I ell anava seguint al seu cap, de la forma que podia, perquè clar, els primers servicis te donaven el pitjor avió, no te donaven el millor avió. El millor avió el donaven als més experimentats, te donaven el pitjor avió. I moltes vegades és com molts no suportaven aquesta pressió, no? De tindre anar darrere d'un i no s'enteraven de res, els primers combats, que no feien 2, 3 o 4 combats segurament, no s'enteraven de com havia estat el tema. Sí, ells volaven, mentre anaven volant cap a la zona enemiga, doncs sí, estàs coordinant, estàs mirant, però en el combat la majoria perden la noció, no sabien on estaven, no s'havien enterat de que havien derribat a 1, 2, 3, no sabien, pràcticament ni s'enteraven i molts en el primer dia de combat morien. Se van casos perquè no sabien o perdien l'estela del... Això passava també amb els pilots de la RAF a la batalla d'Anglaterra, el que passa que els avions a Anglaterra van sortint com xurros i aquí els republicans perdies un mosca i era una tragèdia. Tenien reserves per a... Sí. És molt interessant, la veritat que l'efecte de l'aviació i tot això s'ha de modificar, perquè sempre és alemany, inclús canvien les tàctiques, no? Anaven en 3, seguint a un cap i de repente ve moltes i canvia esta filosofia del 4 fingers, anar 4 i després seguir a 2 i 2. Perquè era molt fàcil seguir a 1 i no seguir a 2. Que 2 seguiren a 1 i 2 pràcticament se'n vallaven molt millor, no? Totes aquestes coses que en el 36 pràcticament era, no sé pensava, no sé... Sí. És una mica paradoxi i contradictori que l'aviació republicana mantingués la formació a nul, de la patrulla que hay que proteger el cap de patrulla o el jefe d'esquadrilla que va al davant perquè els altres dos van al costat i si ataquen amb el cap de patrulla els altres fan com una mica d'escut. Clar, això és molt jeràrquic, no forma part de la mentalitat una mica de la democratització de l'aviació republicana que accedeix tothom a ser els campesinos, els treballadors, les classes populars, però en canvi la formació de vol la mantenen i no la canvien i és erràtica perquè de fet els alemanys sí que s'adapten a això i després els anglesos continuaran, tu que ets expert en Segona Guerra Mundial, Héctor, mantindran també les patrulles a nube però els anglesos després també ho canvien. S'ha de tenir en compte una cosa i és com per exemple els avions alemanys són moderns que van equipats amb ràdio. Això permet que els avions, a més en combat, es parlin i es coordinin entre ells, però fins aleshores cap mosca portava ràdio. Els xifres italians tampoc portaven ràdio. Això vol dir que un cop estàs en l'aire o mantens una certa jerarquia o estructura que et permeti una certa coordinació, però quan deixis que els avions es dispersin, aquí no hi ha manera de coordinar res. No tens manera de, un cop vols fer el combat, de tornar-te a agrupar, de mantenir una cohesió i una esquadreta. Llavors fan que les normes de vol siguin bastant estrictes per no perdre aquesta cohesió del conjunt de l'esquadreta. Això és una mica el que passa a la batalla de Terol, entre els combats amb Fiats i Chatus, la Míxia, la pelea de perros, la batussa aquesta de biplans. O sigui, tenien unes certes indicacions per exemple, quan veiem que l'avió líder començava a moure les ales així, això vol dir que havia vist contactes. Però si no estaven mirant que el pilot, com que anava a una cabina, que els deia, si no veien la mà cap on jugava, veien que hi havia una cosa a prop, però que no sabia, no? L'única manera era seguir en líder. El que passa amb la batalla de terra amb els anglesos és que no tenen aquesta experiència en combat que adquireixen els alemanys aquí, per exemple, que els fa que aquestes tàctiques rígides que venen heretades de l'època en què els avions no podien comunicar-se entre ells facin que les trenquin. Els anglesos continuen aferrats a aquesta tàctica, sobretot a més a més moltes estaven pensades per derribar bombarders, que era l'objectiu de la missió de caça. S'ha de derribar un bombarder, els 3 avions atacant alhora, apantallant el bombarder alhora per derribar-lo amb les velocitats de fort. Els anglesos a poc comencen a fer proves. Primer, els alemanys els ataquen, el mateix que passa aquí. Van els mosques, els alemanys a l'alçada, moltes vegades es despengen, es carreguen el mosca que va a darrere de la cua, el derriben i ningú s'entera, tornen a pujar i aterren i llavors descobreixen que acaben de perdre un avió.
I a Anglaterra ens hi passa el mateix. A Anglaterra acaben posant un avió en alçada, comencen posant un avió en alçada perquè els avisi de si venen. I moltes vegades el que acaba passant és que el que els havia d'avisar és el que acaba caient. Fins que flexibilitzen les tàctiques i quan fan aquests anys. Y entonces, mismo en Teruel, ¿cómo se orientaban? Porque todo estaba blanco. No, vull dir, a vegades quan mires fotos, estàs intentant localitzar, hòstia, et costa un nou trobar-te el punt que estàs buscant. Entonces, ¿cómo prohíbes? Sí, per carreteres, per vies de comunicació, per carreteres, per carreteres, sí que se transitava. En el avión llevaban la guía Michelin. Sí? I a banda, a veure, primerament se feia un briefing, diguem. Claro, un briefing, el dia anterior, un briefing, es cada esquadreta i m'imagino que la resta d'esquadreta fent el briefing, saber que tenien que anar a combatir així, m'imagino que tot això estava estudiat. No podem pensar que s'enviaren a una missió sense saber quin poble tenien que bombardejar, ja sabien perfectament tot, ja sabien. Y se hacían fotografías previas, como dice Carlos, de reconocimiento a ello. Se conocía muy bien dónde había que actuar, se sabía dónde estaban las tropas. Se dictaban todos los días códigos de señalización para las tropas de tierra, que eso era muy importante. Si no, corrías el peligro de bombardear a tus propias tropas. ¿Qué ocurrió? Por desgracia ocurría. Y había muchas muertes. Carlos encontró un bombardeo que le cayó a un tío, con un disparate de bombardeo en territorio propio exagerado. Por eso se intentaba no dejar nada al azar. Pero cuando caía una nevada, como el que caía en Teruel, ¿qué puedes hacer? Pues recuerdo en Teruel que hubo un bombardeo de la Brigada Hispana, que era apoyo inmediato a las tropas de infantería, no era un bombardeo estratégico de bombardear la ciudad, era de colaboración con la infantería, ¿no? Y la coordinación tenía que ser perfecta. Pues eso fue por Bajo de Castilla, hay un bombardeo de la Brigada Hispana, mueren 200 regulares, un jefe de batallón, amigo íntimo de General Varela. Y Varela le comunica a Kindeland, oye, que mira estos aviones, que me había matado un amigo íntimo de la guerra en Marruecos. Y Kindeland, muy escueto, le dice, dile a tus tropas que la próxima vez pongan mejor los pañuelos. Los pañuelos. El pañal era una sábana, básicamente una sábana blanca, y para cada día había un código, y cruzar las sábanas, tal. Entonces, para saber hacia dónde debían. Por dónde no tenían que tirar. Y el telegrama es escueto, así, tal cual. A todo un general para guerra. 200 regulares, es una operación, eso es lo que sería. Tenemos más casos, hay un caso que vuela la Brigada Hispana, hace un servicio a la Quinta de Navarra, bombardea, pero la Quinta de Navarra, la infantería no sale, se queda estática. Y Kindeland, jefe del aire, le manda un telegrama al jefe de la CIA Hispana y le dice, señor general, la Brigada Aérea Hispana es la última vez que colabora con usted. No puede ser que mis aviones salgan en un vuelo de bombardeo y sus tropas se queden sin salir. No se puede imaginar los problemas que tenemos con motores, los problemas que nos cuesta hacer una misión. Y estamos hablando de los bandos franquistas que teóricamente tenía repuestos a tutiplén, pero aún así, montar un servicio de bombardeo era algo... ¿Quina campanya és aquest? Eso es Batalla de Levante. Batalla de Levante, sí. Y eso es... No le des más datos que saca un libro, Aquí a Gandesa, 2 quilòmetres, aquí el que diuen els feixistes al Coll del Mort, al Pico de la Muerte, va passar el mateix. Se van equivocar una vall i van bombardejar, les tropes feixistes van bombardejar i van posar al Pic de la Mort. El Pico de la Muerte, millor dit. Sí, no tuve que esa falta de comunicación de primera línea en la rereguarda, en el cas de l'aviació, en què l'aviació franquista col·laborava prou més, en la seva infanteria, en les cadenes, en els bombardejos, si la coordinació no era del 100%, podia passar aquestes coses, perquè una unitat franquista podia conquerir una cota, si no comunicaves, si tu tenies del dia anterior bombardear esa cota a tal hora i tu l'havies aconseguit conquerir una hora abans,
però la missió era a tal hora, perquè nosaltres les missions que hem pogut en els parts d'informació tenim les hores, a quina hora n'hi ha que eixir i a quina hora n'hi ha que bombardejar. És a dir, que això està tot escrit, està tot documentat. Pero documentado todo en el bando franquista. Pero pasaría el mateix en el bando Pasaría lo mismo, exactament el pero- mateix, perquè és la mateixa forma de No funcionament. tenemos acceso a És que el funcionament d'una aviació, el funcionament d'un exèrcit és el mateix No que hi tenemos havia al documentación. 36. Porque se ha destruido, porque no existe, porque no se quiere acceder. Yo siempre creo que no se destruye nada. Existe, pero no lo encontramos. Bueno, en algun lloc hi serà, no? En algún sitio estará. En lo que n'hi ha se juga... Pero sí que es verdad, por ejemplo, perdón que te interrumpa. Por ejemplo, lo comentaba antes Carlos, y esto es muy importante. Por ejemplo, en batallas en septiembre de 1938, como por ejemplo la batalla de Jabalambre, que es de donde soy yo, ¿vale? En la orden de operaciones republicana, llega la orden del día, a tal hora de empezar los combates, van a actuar tales unidades, tal y cual. Aviación, no se le espera. Septiembre de 1938. Estan aquí. Claro, sí, Están aquí o donde pueden. Es que no hay aviones. No n'hi ha. No hay aviones. No hay aviones, es lo que comentamos, es que está aquí el frente, pero está en Extremadura también. Y están intentando dar un golpe de mano en Jabalambre para descongestionar el frente del Ebro. No se llega con los aviones que quedan, porque además están socarrados ya los aviones a esas alturas. Es lo que... I en novembre hi ha una operació molt important en Nules, una ofensiva republicana, per a poder traure les tropes internacionals que estaven així en Alcoi a punt d'eixir, i aquesta operació se fa sense col·laboració aèria, encara que hi hagués aviació de costes en València, se fa sense col·laboració aèria. És que en aquest moment, en l'any 38, muntar una operació militar sense col·laboració aèria, diguem que és inconcebible. No se pot entendre com pot ser començar una operació militar en la que te cauen 5.000 persones, com per exemple en Nules, en 3 dies, sense col·laboració aèria. Però l'exèrcit franquista, sin embargo, esos días sí que van poder traure aviació. La Legión Condor va actuar defendent els seus, sí que van poder traure aviació. Però clar, la República, en les forces aèries, ja arriba un moment que prácticamente... Es que la República de Bombardeo tiene el grupo 24 de Katyushkas y que se va quedando reducido, pero es que hay que tener en mente que la aviación franquista es la Legión Cóndor, que tiene su grupo de bombardeo. Es la aviación legionaria, que tiene su grupo de bombardeo. Es la Brigada Hispana, que tiene su grupo de bombardeo. Son las unidades de cooperación de ametrallamiento a tierra, que tienen su grupo de bombardeo y de ametrallamiento. Es que tienen aviones para volar y para vender. La aviació de les Baleares, que també està intervenint. Es que no hay... Vamos a ver. Muchas veces los historiadores queremos comparar, si es que no hay comparación posible. I aquí, Diego, com està l'equilibri de forces? Pues mira, aquí el 15 de octubre es una fecha que, vamos a ver, yo creo que es la fecha clave. Sale una operación El canto de cisne de la aviación. es una victoria bíblica. Sí. Sale una operación de Chato, de Policarpo y 15, creo recordar que son 21, protegidos por 43 moscas, Policarpo y 16, y se encaminan al alba hacia Zaragoza. Y allí pillan en el aeródromo zaragozano de Garrapinillos a 128 aparatos de la Legión Cóndor, de la Brigada Hispana, de la aviación legionaria. 128 aviones estacionados. Y los pillan por sorpresa. Se consiguen destruir 24 aviones. En una pasada. 24 aviones. Una cuarta parte, más o menos. Una quinta parte. Solo una pasada. Si hubieran hecho varias pasadas, como era lógico, hubieran destruido más. Pero la autonomía... Y ahí se hubiera cambiado un poco el tema de la aviación durante la batalla de Teruel. Porque se hubieran equilibrado ya esas aviaciones. Pero ¿qué pasa? Que se llega a Teruel y en Teruel no paran de llegar efectivos franquistas, los alemanes siguen reponiendo, siguen mandando motores, siguen mandando piezas, siguen mandando bombas, que son muy importantes las bombas. Que hablamos de aviones, pero las fábricas, la industria de fabricación de bombas en España, en el lado republicano, eran muy escasas.
creo que se fabricaban en Sagunto y se fabricaba lo que se fabricaba, ¿vale? En cambio, Franco no para de recibir bombas de Alemania y bombas de Italia, y venga bombas, pero aquí no, aquí de Rusia no llevaban bombas, aquí había que fabricarlas, y era una verdadera odisea, ¿vale? Entonces yo creo que eso fue determinante, creo que ahí la República perdió una baza muy importante. Se conquistó Teruel por tierra, pero que creo que se podía haber dominado por el cielo con bastante solvencia. Pero la historia es la que es. La batalla de Aragón será al contrario. Los franquistas lo primero que hacen son bombardear los campos de aviación de Caspe y machacan aviones en los campos de aviación. Que realmente la teoría de Luche del poderío aéreo es intentar destruir a tu enemigo en su casa, porque así no tienes que combatir contra él. Esa es la llevar la máxima potencia, esa teoría. Si lo derribas en su casa, ya no tienes que combatir contra él. Eso pasa en Aragón. Sí, la batalla de Rapinillos és això, és dir, el que deia Serov, no? Dels russos, deia, los aviones no se derriban, li deien a Vinyals o un dels aviadors, deia, los aviones no se derriban en el aire, se derriban en el suelo. De Rapinillos, però clar, si hagués hagut més... Alfambra, el derribo de los rusos en Mola de Rubiero, que cayeron 4 y uno accidentado, es un error de la táctica de los rusos, de abandonar a una parte de la escuadrilla de los rusos, abandonar a la escuadrilla de Katiuskas. Y eso fue aprovechado por los alemanes. Las tácticas, los rusos, eso sí que eran muy metódicos en el tema de las tácticas, que tenían que llevarse hasta máximo extremo. Es decir, los pilotos de caza podían jugar un poco muchas cosas, pero los pilotos de bombardeo tienen que ser una misión hermética. Podían haber aviones volando por ellos tienen que hacer, ellos tienen que ir conjuntamente. En el momento de que la caza, que es lo que tienen que colaborar con ellos, la pierdes, ya pasa lo que pasa. 4 aparatos derribados y tal. Lo mismo pasa con el 2 de junio, cuando se bombardea la Senia, que caen 6 aparatos, 6 Katiuskas, de una misión, buscando el campo de aviación de la Senia, que querían hacer lo mismo que en Garrafiniquis. Querían hacer lo mismo, que ahí estaba la caza, estaban los Stuka y Dornier, y intentaron bombardearlo varias veces. Hubo una misión el día 31 de mayo por parte de los Katiuskas de tripulaciones rusas, tuvo un poco más de éxito, y sabiendo de que había mucha aviación ahí y que era muy importante lo que estaba pasando ahí, pues intentaron más servicios, y este último servicio salió mal. Y salir mal significaba perder 6 aviones, 6 Katiuskas, prácticamente es media escuadrilla. Y estamos hablando de junio del 38. Imaginaos cómo fue el final de la batalla de Levante y ya a nivel de la batalla del Ebro, cómo quedó la cuarta. Igual has perdut el 10% dels efectius de Katiuskas a aquella època. O sea, pues si no lo veo en la batalla de Ebro, el número máximo de Katiuskas operativos es de 30, ¿no? Sí, por ahí. Hay media escuadrilla de soviètics, de 6, i després ja, pues... 6 de 30. Després ja no, pues no sé, igual entre la tercera... Lo que sí que funcionaba era el servicio de recuperación. Sí, això... El servicio de recuperación republicana, ya os digo, que funcionaba a la misma maravilla, porque estaban los aviones derribados, enseguida los sacaban todo. I el que és un miracle és que acabin arribant, o sigui, que arribin 93 Katiuskas en tota la guerra i que n'acabin, quan finalitza la guerra, quants en queden? A Barajas s'entreguen uns quants i en troben alguns altres més que estan en mal estat. El cap de mecànics del grup 24, per cert, pensat, que és el familiar de l'alcalde, no?, de Tarragona, aquí, el Vallhonrat, que és parent del Ricomà, de l'alcalde de Tarragona, era el cap de Katiuskas del grup 24, i aquest va fer miracles, perquè reposava l'alcalde. Canalizados. ¿Cómo? Es que no, Sí, canalizados. No habían piezas de origen ya, estos aviones eran todo a base de repuestos y no tenían una pieza, la hacían y así volaban. Hay una cosa que normalmente también cuando se hacen comparaciones no se tienen muchas veces en cuenta y se valora, que es que hay una diferencia fundamental de calidad entre el material ruso y el material italiano. O sea, las horas de vuelo que aguanta un motor ruso, por norma general, ya no se hacían así, ¿no? Es infinitamente menor que el número de horas de vuelo que aguantaban los Daimler y los 7 alemanes. Los motores rusos muchas veces con 50 horas de vuelo o así, o incluso menos, estaban ya para tirar a la basura. Ya había que poner un motor nuevo que no se tenía porque no
llegaban repuestos. Y eso me da mucho sobre papeles. Tenemos 60 moscas. Sí, pero 60 moscas de los cuales en condiciones de vuelo a lo mejor están a mitad. Y eso por culpa de esa calidad de la. Pero es que aquí en España, esto lo sabréis, aquí en España, por ejemplo, cuando los alemanes están en la Senia, no hacen nada más que probar componentes para mejorar los aviones. Y venga a probar componentes para mejorarlos. Yo eso no lo veo en la parte rusa. Bueno, ja, depèn, talleres experimentals, no? Suposa, banyoles ja per intentar arreglar les averies de les mosques, els tallers de la SAF siempre es milloran los chatos, pero tampoco nada para pero más. no llegaban con la fluidez que llegaban los alemanes. No, a mí me sorprende porque, por ejemplo, se encontraban chapas de componentes de los Stukas en la Senia, pero a montones, porque probaban un componente, no les gustaba, como era el componente y le quitamos la identificación para que no caigan manos enemigas y demás. Venga componente, venga a probar la pieza, y venga, hasta que daban con el kit. Yo creo que eso faltó en la República. El Mercer viene en modelo B y acaba en modelo E. Sí. El Mosca viene en modelo 5 y el D, 10. Ya no hay más continuación. Sin embargo, los alemanes, sí que es verdad que pues, en mayor motorización, mayor ametralladoras, las tripalas metálicas, primero eran de madera, después eran tripalas metálicas, 4 ametralladoras, vinieron con 2, después vinieron con el cañón. Eso sí que es nada. I arriben models també, arriba el 15 bis, però ja és al final de la guerra com l'última remesa i aquells no es poden ni aprofitar. Sí, aquí cuando traen el super chato no se pueden utilizar. Maldito la gracia se quedó el super chato en la frontera francesa. Que tampoc és que fuera una meravella tecnològica, una gran innovació. Però bueno, hi ha el factor tecnològic, el factor humà, el factor també polític, perquè això és decisió de Stalin, segurament. Al maig del 37 ja diu, bueno, esto, aquí ja... Primer que... Això ens ho van explicar en un congrés un historiador, un hispanista rus, Shubin, ens va explicar i té escrit que, bueno, a partir de maig del 37 ja no interessa massa, a Stalin no li interessa massa la guerra d'Espanya i això d'enviar armes i tot això, ja sap que no podrà igualar el material i la regularitat dels enviaments italians i alemanys per Franco, està ja en relacions comercials amb Alemanya, ja estan mantenint relacions comercials fins a la invasió d'Alemanya, el 41, al maig del 41, encara passa un últim tren amb mercaderies, matèries primes de Rússia cap a Alemanya i al poc temps ja envaeixen els alemanys la Unió Soviètica. Hi ha aquestes relacions comercials i els pilots alemanys estan entrenant a l'IPEX. Clar, hi ha tota aquesta dinàmica europea i Stalin ja crec que... mira. Pero sí que es verdad que se va a trabajar más sobre el Mosca, el Chato. Parece que sobre el Mosca. El Chato parece que será más fácil de trabajar en él que lo que fuera. Recuerdo una fotografía, creo que eran chatos, corregidme si me equivoco, una fila grande, una fotografía que no había motores. No había motores. No sé en qué campo por aquí en Cataluña. Y eso era una realidad. Pero es que los últimos moscas que llegan aquí al Ebro, los últimos moscas, Abrosov lo dice, el historiador dice, es que hay pilotos rusos que dicen que nosotros no volamos, que los motores duran 8 horas, que son nuevos, que son los tipo 10 y que se estropean y que se fastidian, y que el material es defectuoso y que las ametralladoras no se encasquillan y mil historias. Y es la última remesa que llega de material de las moscas, que llega en abril, ¿no? Y en julio del 38. Y después los bombardeos desde las Baleares a la industria de guerra valenciana, a la SAF-15, cada vez se va multiplicando y tienen que diversificar y cada vez es mucho más complicado sacar las piezas, montarlas, montar un chato de los que salían de la SAF-15 era súper complicado, cada vez empezaron a salir menos de Sabadell. Pasaría lo mismo, cada vez más problemas y claro, al final se hace una montaña Tot suma. No sé si salimos de la escena. Nos quedaba mucho motor.
en Catalunya. Però faltaven components dels motors. No tots els components dels motors arribaven. Hi havia peces especials que necessitaven... Hi havia components i peces especials que necessitaves importar-les igualment. Perdoneu un moment, Sí. per acabar la cosa. Nos queda tot sí. Sí. Vale. El motor del xato i el del Mosca eren diferents. Quan hi ha motors de xato, per això es podien xatos. En la Mosca no. No, sería Chelsea. Bueno, por último, queríamos hacer entrega a la Asociación ADA para vuestra biblioteca de Barcelona, que la habéis renovado, tenéis nuevo edificio y eso, y os hemos traído pues, el libro este último, y de este, que para nosotros la verdad es una pequeña joya, que sobre todo Antonio lo va a disfrutar mucho, que sale su padre y participó y la familia, estuvo ahí trabajando. Y se hicieron un centenar de libros, es los pocos que nos quedan, y bueno, espero que tengáis como en la biblioteca, podéis consultar o pasar a los socios y que lo disfrutéis y que lo tengáis ahí pues, un pequeño recuerdo nuestro. Lo guardaremos en la caja.